fer una barrera física quan... És un recurs més que es posa a disposició dels advocats i dels interns que assegurarà encara més el dret de defensa i el dret d'assistència dels interns per part d'un advocat. Fer-ho fàcil és una garantia més del dret de defensa. No, sí, no, no, sí, sí, ja...